En primer lloc, volíem donar les gràcies endavant per convidar-nos en aquest acte polític i també aprofitar l'ocasió per felicitar el GOP pels seus 40 anys de lluita pel territori i també donar-los les gràcies a ells per això. Ja fa gairebé un any que un grup de companys i amigues varen veure necessària la creació d'un col·lectiu per compartir les nostres passions i aficions. Nosaltres som escaladores, som excursionistes, som corredors o som ciclistes, entre d'altres. Però hi ha un netge que ens uneix, que és la muntanya i la natura. Amb aquest pretest va néixer CIM. Però aquest col·lectiu no sols va néixer per agrupar-nos a l'hora de realitzar aquestes activitats, sinó que també vam veure necessària crear una organització combativa per lluitar per la defensa de la natura i del territori, tant per realitzar activitats didàctiques i de conscienciació com activitats de protesta i denúncia. En aquest any hem realitzat algunes activitats i accions. Vàrem presentar-nos de forma oficial al Casal Popular Baltonegre, on animàrem a la gent a participar en una assemblea oberta. Vàrem pujar a la muntanya S'Esclop amb motiu de l'11 de setembre per penjar una estelada, així com l'Ofre mesos abans amb motiu de Sant Joan per reclamar la unitat dels Països Catalans. També vàrem pujar al Penyal del Migdia, el 12 d'octubre, per desplegar una pancarta a la zona militar, així com pintar diversos rètols de l'exèrcit espanyol que ens deia que no hi podíem passar. Es va fer una sortida micològica a una torrada fa poques poldes. Fa una setmana varen coronar totes i tots el Puig d'Escaragolí per reivindicar la Diada Nacional de Mallorca. Un dels punts més importants d'aquest primer any va ser l'entrada de CIM a l'esquerra independentista de Mallorca, per dos motius, principalment. El primer, per remarcar la lluita pel territori dins l'ell i conscienciar les militants que ho conformen. I el segon motiu, perquè tot i ser un grup ecologista, entenem que hem de construir un futur d'unitat popular en uns països catalans lliures, nacionalment i sobretot econòmicament. L'independència és necessària per canviar-ho tot i construir un país just econòmicament on siguin jutjats els polítics i especuladors i on sobretot es respecti la natura. CIM també ens considerem anticapitalistes. Entenem que l'actual sistema capitalista és el principal responsable de la constant i brutal destrucció del territori. També som un col·lectiu antipatriarcal. Creiem en la igualtat i el respecte entre sexes com a meta a assolir. No creiem en els estereotips que poden excloure la dona en les activitats de muntanya. I dins el propi CIM també ens trobam que gairebé no hi ha dones. I per tant, i per això més que ningú, animam a les dones a participar a les activitats de muntanya. El passat de Mallorca està marcat per la destrucció del territori de les zones naturals, però al present seguim tenint dia rere dia més casos que segueixen demostrant que aquesta política és més present que mai. Ens trobam quan segueixen destrossant el port de Sóller, amb la construcció i l'urbanització de Muleta. Veiem quan l'avarícia capitalista ens vol destruir de la darrera zona humida de Palma per fer de les Fontanelles un centre comercial més. Ens trobam que per circular per la muntanya hem de pagar taxes o que ens tanquen camins públics. Veiem que en ple segle XXI, a Mallorca, la primera font d'energia que tenim l'aconseguim cremant carboni mortera i contaminant el medi. Veiem com en lloc de jutjar els que han permès la destrucció del territori a la carta, desregulen encara més la llei de costes. I alguns tampoc volen entendre que a Mallorca no necessitem més camp de golf, i volen seguir construint només, com és l'exemple de Vinyalla. I també ens trobam que en el fons els responsables són els mateixos. Xerram d'especuladors com Agomàgica o Conan Panya, xerram d'hotelers com Iberostar, Barceló, Riu, Melià, etc. Xerram de polítics com Biel Company o Jaume Mates i gairebé una llista infinita, molts d'ells acusats de corrupció. No podem permetre que aquest oligopoli, que no és ni tan sols l'1% de la població, facin de l'illa el seu monopoli privat i l'explotin al seu gust, seguint la primera llei del capitalisme, que és extreure el màxim benefici. La terra és de qui l'habita i de qui la treballa, de qui l'estima i de qui la gaudeix. No podem permetre que ens destrueixin un sol pam més de territori, no podem permetre que ens tanquin un sol camí més o que es cremi una càrrega més de carbó. És l'hora de passar a l'acció, d'atacar els responsables dels projectes urbanístics, d'assenyalar els polítics corruptes i responsables, d'obrir i alliberar els camins que se'ns ha barrat el pas, les ovelles injustes o taxes que ens volen fer pagar, de boicotejar les empreses responsables i fer-les entendre que no els hi perdonarem tot el que ens han llevat. Aquest és el camí que s'ha d'anar traçant, a poc, passo a passo, pedalada a pedalada i presa a presa. L'impotència s'acumula en veure com la natura és destruïda cada dia més, però aquesta impotència l'hem de convertir en ràbia contra els responsables. És l'hora d'organitzar-nos, però com deia Gramsci, amb tota la intel·ligència, amb tot l'entusiasme i amb tota la força farem de Mallorca una terra lliure i verda. Visca la terra!